Benvinguts al podcast de Ciència en Català. Benvinguts a Bata i Bota. Amb tots vosaltres, la Laia i la Paula. Hola, Paula, què tal? Bé, bé no, la veritat. O sigui, bastant estressada. Què ha passat? Uf, és que, treballar de científica és una mica tururú. En plan, hi ha moments que estàs a tope, superbé, però hi ha d'altres que estrès, ansietat, mil... com dic jo, deadlines, que això, que és com es diu en català, això? Dates límit? Dates límit, exacte. Però aquí estem, sobrevivint i amb il·lusió. Pues em va molt bé que em vinguis explicant aquesta història, perquè més o menys és la història de tots els científics i de tots els doctorants. Exacte. Però sí, perquè s'entengui una mica millor, jo avui us parlaré d'una història que ve relacionada una mica amb el món aquest de... no tant de conceptes científics, sinó com funciona el món d'un científic. Vale. Perquè, com dius tu, sí que és veritat que hi ha molt la part aquesta d'experimentació, que és la part guai, la part que vas al camp. Tu em sembla que vas a peixeres? A peixeres? Bueno, com es diu? No, a veure, jo... ara ja no ho faig tant, perquè estic tota l'estona davant de l'ordinador, sincerament, però sí que he anat a plantes d'aqüicultura que estan al mig del mar o instal·lacions d'aqüicultura. Mira, soc bioinformàtica, jo estic davant d'un ordinador. O sigui, no tinc dret a dir-li peixeres, però tinc el perdó. És que m'ha fet molta gràcia que li diguis peixeres. En plan, vaig a l'aquàrium, saps? A mirar peixos. Bueno, més o menys. Potser una mica menys que més, però... és igual, tornem al tema. La part és aquesta, que la part d'experimentació és superxula, amb provetes, foc, química, pim-pam, no sé què. Sí. Però després hi ha la segona part, que, diguem que la part d'investigació, la part de llegir articles, no és la més atractiva de tots. Però, a la vegada, si tu vols estar al tanto de tot el que s'està fent en tot moment, és l'única manera de fer-ho. Això, i escoltant Bata i Bota. Exacte, que aquí hi ha molta informació i molt important. Acabem de fer una metapromo del nostre podcast dintre del nostre podcast. Podria ser. Però parlant d'un tema una mica més sèrio, i ara sí que trenquem una mica el gel, anem a tornar al tema dels articles, anem a parlar d'això. Sí que és veritat que fa molta mandra haver de llegir, però clar, aquí tenim un problema fonamental, i és el següent. Per poder llegir aquests articles, aquests papers que diem nosaltres, tu has de poder accedir a unes revistes específiques, perquè no tu llegiràs a Tierra i Campo. No, la veritat és que no. O a no sé, la Vale, no són fonts fiables, la veritat. No ens serveixen gaire. Tu necessites accedir a aquestes revistes com a Science o Nature o alguna revista d'aquestes que tingui caràcter científic i això. Ens estem anant una mica del tema, però Però és important. Sí, total. Que tenim un problema molt important, i és que l'accés a aquestes revistes moltes vegades està controlat per un grup d'editorials que han muntat un autèntic monopoli. Ostres. I que ho diguis, perquè tu com a científic, si vols publicar en aquelles revistes, has de pagar. Però és que les revistes cobren subscripcions perquè la gent pugui accedir a elles. Veus on està el problema, no? Sí, o sigui, el capitalisme. Sí, exacte. Que nosaltres hem de pagar per publicar, per ensenyar al món que som bons científics, i les revistes a sobre cobren subscripcions d'altres científics a altres científics per accedir a les seves revistes i que puguin llegir els nostres articles. És a dir, s'estan lucrant de nosaltres. I quants diners hem guanyat nosaltres amb cada article, Paula? La impressionant suma de 0 euros. Bien! Exacte. I gràcies a Déu que la majoria d'universitats catalanes paguen subscripcions per als seus alumnes per poder accedir a aquest tipus de revistes. Però què passa? Que quan ja no ets estudiant o quan les institucions no et donen suport... Pues un problemón.
per sort, entremig de totes les bates brutes i totes les provetes que s'han deixat a la pica per rentar, Molt bé. M'ha agradat molt això. va aparèixer la nostra Robin Hood, que és la nostra protagonista d'avui, que és l'Alexandra Elbakian. L'Alexandra és una jove estudiant que l'any 2011 va decidir plantar cara al sistema creant una plataforma molt coneguda dintre del sistema científic, que és Science Hub. És una pàgina que té l'objectiu d'eliminar les barreres d'accés al coneixement científic. Science Hub permet descarregar-se articles científics de forma gratuïta sense la necessitat de passar per al sistema de pagament. Sí, Laia, tu no saps com m'ha salvat la vida. No, nosaltres no, perquè som persones legals i que mai hem fet servir Science Hub, perquè tothom sap de que nosaltres hem entrat amb les credencials necessàries per descarregar tots els articles i que si no l'hem trobat ens hem posat en contacte amb els autors perquè ens l'enviïn. Que sí? Sí, totalment. I us preguntareu, i Science Hub com funciona? Doncs utilitza credencials universitàries i d'instituts per tenir subscripcions pagades a aquestes revistes, com les credencials que us hem dit de les universitats catalanes, es descarreguen els articles i els emmagatzemen en un repositori accessible a tothom, fent que la ciència realment sigui ciència oberta, transparent, col·laborativa i accessible. Dilo. Sí, no ho podies dir millor. Exacte. Vas escollir parlar un idioma i has escollit parlar l'idioma de la veritat. Naturalment, aquest acte de pirateria científica no ha passat desapercebut. Home, i tant, vull dir... No. Ja van venir les revistes dient... Ojo, cuidado, esto que está pasando aquí. Exacte, ojito amb aquesta noia. Les grans editorials, com per exemple Elsevier, han denunciat a l'Alexandra i han intentat tancar la pàgina de Science Hub des de fa anys. De fet, alguna vegada ho han aconseguit, però s'ha tornat a penjar amb alguna altra... com es diu això? Plataforma? Sí, alguna altra plataforma. Però això és una mica com va passar amb aquestes plataformes de pel·lícules online, que les tancaven, les obrien, perquè, bueno, semblant, o sigui, òbviament no és el mateix, però, sí. Però em recorda una miqueta això, saps? Sí, tot i així, s'ha de dir que la pàgina segueix activa i s'utilitza massivament. L'Alexandra argumenta que la ciència hauria de ser un bé comú i no una mercancia, i que el seu treball és una resposta a un sistema injust. Efectivament, és que és molt injust, molt injust. I malgrat l'enorme pressió i les demandes legals d'editorials com la que us hem presentat, mai ha estat arrestada. N'hi ha hagut multes fins a la data d'avui. Vull dir que s'han sortit força bé de tots aquests entrebancs que s'ha trobat. En canvi, ha seguit defensant l'accés lliure al coneixement, que és essencial per al desenvolupament científic global, perquè és el que us explicàvem abans. Exacte. O sigui, si tu vols tenir que la població tingui accés a la ciència i això, i que no hi hagi com una, com es diu, desalfabetització científica, doncs hem de tenir accés a aquests recursos. Perquè si no, ningú podria saber doncs, de tots els avanços que s'estan fent i no es podrien seguir fent avanços perquè no hi ha on treure la informació. Clar, però això també planteja un problema molt interessant i és per què tots els científics del món passem per aquest model si realment no ens està lucrant a nosaltres de cap manera. Vull dir, per què seguim jugant a aquest joc? I ara us porto una mica aquesta idea. O sigui, inicialment la idea de publicar els resultats a les revistes era per evitar disputes i perquè tothom pogués tenir aquest coneixement. És a dir, imagina't, dos grups de recerca que descobreixen una proteïna. A qui se li atribueix el mèrit? Doncs necessitaves
tenir algun tipus de referència, qui ha estat abans, qui hagi publicat l'article. Per tant, el mèrit se li atribueix a la persona que amb més anterioritat hagi publicat un paper dient, escolta, hem trobat això o qualsevol cosa. Amb el temps, les publicacions científiques van passar a ser més un mètode d'avaluació del rendiment professional d'un científic per la part de les institucions que els contractaven. És a dir, com més publiquis, millor ets. És que això és molt heavy, Perquè, a més, avui dia hi ha molts articles científics que, o sigui, tu els veus i dius només estan fent això per publicar. És que és això. No té contingut realment essencial i important. O sigui, és només, doncs sí, publico això per tenir un altre paper i ja està. És que tens molta raó aquí, perquè publicar molt, publicar en quantitat no significa publicar amb qualitat. Exacte. I aquí és on sorgeix el problema més gran. Per entendre la pressió que tenim els científics a l'hora de publicar, que gràcies a al munt de publicacions que tu fas et donen beques i et donen ajudes i tot això, perquè si no, em sap greu, amic meu, però per molt que sigui molt bo el teu projecte, no et donaran ni un duro. Exacte, té com el mocos, bàsicament. Sí, queda lleig dir-ho, però és que és veritat. Un cas destacat va passar, doncs, l'any passat crec que era, o l'altre, ara no ho sé segur, però fa relativament poc, d'un científic d'Ourense que va publicar 176 treballs, el que significa que era un paper cada 2 dies. Però això dels 176 treballs en un any. En un any. En clar, un any, és impossible. O sigui, és impossible. És impossible, tenint en compte els experiments que has de fer, les comprovacions, la redacció, el temps de publicació, és impossible. Clar, aquí ja es va detectar que hi havia alguna cosa sospitosa i bueno, si voleu saber més de la notícia la podeu buscar per internet perquè està publicada i té miga. Aquesta dinàmica és coneguda com publish or perish, publica o mor, i va fer que les revistes aprofitessin de nosaltres, els científics, per treure profit i cobrar els autors pel simple fet de poder publicar. El 2013, en Richard Van Noordem, em sembla que ho dic bé, va fer un paper, va publicar un estudi que es deia The True Cost of Publishing, the Science Publishing, és a dir, el cost real de la ciència publicada, que és això, que és del 2013, per tant, les dades possiblement han canviat una mica, en el qual deia que el cost d'una publicació pot variar, però que normalment està al voltant de $4.000 per cada publicació. És que és una borrada, és molt car això. Són molts diners. Molts diners. A més, moltes d'aquestes revistes fan pagar als lectors també per poder veure aquest contingut. Per tant, ciència oberta... Nanai. Mare meva. Aquesta situació pot generar un profund debat de la necessitat del sistema actual i veure com no funciona, que s'hauria d'actualitzar, però, bueno, la ciència sempre ens quedem com a l'últim... Sí, és amb l'última coseta a tenir en compte. A tenir en compte, exacte. I bueno, aquesta és una mica la realitat que nosaltres estem visquent en el dia a dia i que puc entendre per què dius quan et pregunto què tal estàs. Jo, bien. Bueno. Allà anem fent, no? La ciència és el que hi ha. Però bueno. O sigui, realment ens agrada el nostre treball i el disfrutem moltíssim, però com tots els treballs hi ha les seves cosetes bones, les seves cosetes dolentes, i aquest és un problema que realment existeix i que hauríem de fer-li, o sigui, hauria de tenir molta més visibilització perquè s'ha de canviar el sistema, perquè així no podem continuar. I tant. Doncs, bueno, jo crec que ara toca anar tancant una mica aquest capítol d'avui, així que res, que sapigueu que ens podeu continuar seguint a les xarxes socials, que ens teniu a l'Spotify, que ens podeu demanar a l'Alexa, i només ens queda dir una cosa, no? Sí, Laia. Què diem? Stay curious! Adeu!